presidenta, honorable consellera. Molta sort també en aquesta feina apassionant de la gestió, entre altres, dels governs locals del nostre país. Senyores i senyors diputats, crec que compartirem tots que aquesta ha estat una legislatura molt difícil pel món local i també ho ha estat pel propi govern de la Generalitat. Fins aquí segurament serà un anàlisi compartit. Però crec, sincerament, i amb tot el bon rotllo necessari, que la descripció de la realitat del món local català que ha fet el diputat del Partit Popular tant a la seva interpel·lació com avui també en la presentació d'aquesta moció es basa en dos elements que cal posar de manifest segons el nostre punt de vista. En primer lloc, el desconeixement i, en segon lloc, la mala fe. Desconeixement propi d'un partit que ostenta una alcaldia de les 948 alcaldies que hi ha al país. Es deia l'altre dia, si tan malament s'hagués fet des del govern de la Generalitat i tan bé ho haguessin fet vostès, segur que haurien obtingut més d'una alcaldia a Catalunya. Per tant, plantegis si el seu anàlisi, el que sustenta aquesta moció, si aquest anàlisi de la realitat municipal de Catalunya i el paper del govern que vostè li atribueix al costat del món local és del tot acurat o potser no s'ajusta del tot a la realitat. Desconeixement per una banda, mala fe per una altra. És cert que la Generalitat paga tard als ajuntaments i als ens locals de Catalunya, com vostè va dir en la seva interpel·lació i ha dit avui mateix. Però s'ha preguntat per què? És una visió política malaltissa per part del govern del país de perjudicar els municipis de Catalunya? És una voluntat malèvola de la Generalitat per fer patir les finances municipals? Sap d'on venen els recursos de la Generalitat per pagar els deutes amb els municipis i amb les farmàcies i amb altres organismes a qui li deu diners? Dels impostos dels catalans. I sap qui és que els recapta, aquests impostos? El govern de l'Estat. I aquest govern de l'Estat en retorna una part absolutament insuficient a Catalunya i a més ho fa quan vol i com vol. I com vol fer-ho? Tard i malament, per deixar en evidència a la Generalitat de Catalunya davant dels ens locals. I vostè, que coneix perfectament aquesta realitat, com a diputat del Parlament de Catalunya, no només no hi fa res, sinó que el que es dedica a fer és acusar el govern de la Generalitat de no complir. Senyor Calbó, no es pot fer de bomber piròman, no es pot escanyar amb una mà i acusar amb l'altra, si no és amb una alta dosi de mala fe. Mala fe també aplicada, en aquest cas, amb la proposta de l'Arsal, amb la llei ja de l'Arsal. Però no s'amoïni, quan recaptem tots els impostos dels catalans, no s'amoïni, senyor Calbó, que no hi haurà retards en els pagaments de la Generalitat amb els ens locals. No hi seran. A l'Ajuntament de Pontons tampoc, evidentment. Per altra banda, afirmen en la seva moció que la Generalitat utilitza els ajuntaments, els consells, les diputacions per la causa independentista. Miri, que més de 900 ajuntaments d'aquest país aprovessin mocions de suport al 9N i pensar que això és una manipulació al govern és no entendre de res. Es pensen que els regidors i regidores, els alcaldes i les alcaldesses de Catalunya actuem tutelats com si fóssim menors d'edat? Actuem lliurement i molts de nosaltres vam ser partidaris que el poble expressés la seva opinió sobre el futur polític de Catalunya el dia 9 de novembre i per això ens vam situar majoritàriament a favor de la consulta. Però vostès això no ho entenen o no ho volen entendre. I a més, ara vostès volen denunciar a través de la delegació del govern els regidors i les regidores que en el seu jurament o promesa del càrrec es van comprometre a treballar per la independència de Catalunya. Senyors del Partit Popular, facin un favor al món local d'aquest país. Deixi'ns treballar, tranquils. Tenim molta feina. Finalment, sobre la llei de governs locals, és cert que no s'ha aprovat i ho lamento moltíssim, n'han parlat diversos portaveus, però també és cert que no ens hem de fer trampes en el solitari. No hi ha hagut l'interès per part dels grups parlamentaris de trobar un text que garantís una aprovació no només per la mínima, sinó una aprovació prou ampla com correspon. 600 esmenes, legítimes evidentment, reunions de ponència molt diverses i sobretot reunions bilaterals amb ponents, així ens ho han fet entendre. Tindrem noves oportunitats en un futur proper i espero que ho sapiguem aprofitar millor. Però per aprofitar-ho millor, senyor Calbó, senyors i senyores diputats, cal que partim clarament del pols del dia a dia, de les necessitats dels ciutadans i de les ciutadanes d'aquest país, també dels micropobles, i d'una descripció de la realitat del món local català plena de coneixement i de bona fe.
Gràcies, senyores i senyors diputats, senyora consellera, senyores conselleres, senyora presidenta.